amics d'Oliva, molt bona nit. Per a que Oliva siga més que mai la ciutat que volem, tenim la millor llista de futur. I la tenim. Estes són les persones en les que podeu confiar. Una dona forta i sensible, lluitadora com poques i guanyadora d'una dura batalla. Una magnífica mostra en la que ens podem fixar per superar-nos dia a dia. Cristina Muñoz. Ell és el voluntari dels voluntaris, sempre amb un somriure i un sí per resposta. La seva ajuda és ben reconeguda a Oliva. José Luis Belchet. Us presento a continuació a un referent obligat del nostre partit, l'home savi al que hem d'escoltar, perquè la seva experiència ho és tot per la nostra ciutat. Rogelio Cordell. La dona que entrarà ara per aquesta porta és guerrera com poques i ha adquirit el compromís de donar-li vida a la plaça d'Oliva i segur que ho aconseguirà. Malu Buigues. Oliva s'ha convertit en una ciutat acollidora de moltes nacionalitats, i entre elles l'anglesa. Ells també volen fer sentir la seva veu, i per això no pot faltar en esta llista el seu líder, Peter David. Els barris, cada barri en particular, són molt importants per al Partit Popular d'Oliva. I en representació de Sant Roc no podíem tindre un home més treballador i estimat entre els seus veïns que Manolo Pericaz. El Partit Popular d'Oliva vol treballar i vol fer-ho amb ganes, amb alegria, perquè així és com s'ha de fer. I si no, que ho diguen al treballador amb més bon humor que podeu trobar, Carlos Beirimeli. Desitgem que canvien tantes coses en Oliva, que respirem un aire diferent, fresc, agradable. I un nou impuls a la cultura és fonamental per aconseguir-ho. Esta dona s'implicarà al 100% en esta feina. María José Cots. És jove, però amb ell aconseguirem la majoria absoluta. És el present i el futur. El president de noves generacions del Partit Popular, Roque Lledó. La número 10 va arribar fa molts anys de Romania i és una més de la ciutat d'Oliva. Està tan agraïda per l'acolliment que li hem fet que ara vol tornar-nos tant com li hem donat. Violeta Manea. El número 9 l'ocupa una altra dona jove, valenta i capaç. Ella es compromet a posar la seva honradesa i les seues ganes de treballar per la ciutat d'Oliva. Teresa Gascón. I en el número 8, l'home que no es cansa mai de defendre els treballadors. Mediador per naturalesa. Té carisma i una personalitat arrolladora. Constantino Navarro. El cert ho té molt clar. Treballarà per aconseguir l'objectiu que s'ha marcat i es mereix aquesta ciutat. Que tots els barris d'Oliva tinguen els mateixos privilegis. Salva Soto. El número 6 és un home honest,
intel·ligent i fidel a les seues creences. I, per supost, un home compromès amb la història d'Oliva. Juan Pi. El número 5 ha decidit donar un gran pas en favor d'Oliva. Treballador de la Cambra d'Obres i Serveis de l'Ajuntament, és el més capacitat per estar al capdavant d'este departament. Andrés Sánchez. Tot el món a Oliva coneix el número 4. Pertany a una família molt volguda al nostre poble. Ell es compromet amb tots vosaltres a potenciar i reactivar el turisme d'Oliva. I no hi ha ningú més vàlid. Vicent Morera. La número 3 és una dona empresària, però no una qualsevol. Ella sola va ser capaç de traure al carrer la nostra ciutat. Confieu en ella, perquè vos demostrarà que és capaç de fer això i moltíssimes coses més. Virginia Cotaina. Crec que no hi ha ningú així que no conega el número 2. No hi ha ningú a Oliva que puga dir una mala paraula d'ell, d'este home, perquè és impossible. Però a més de bones paraules, vos assegure que este metge va aportar coses bones per a Oliva, bones i extraordinàries com és ell, Jesús Aparicio. Davant d'aquest equip, liderant totes aquestes persones que volen treballar per vosaltres, hi ha una dona. Una dona que ha anteposat els interessos d'Oliva als d'ella. Ha donat classes durant 21 anys a molts alumnes. Ara té per davant l'assignatura més important de la seva vida i està molt preparada per a traure molt bona nota. La candidata a l'alcaldia d'Oliva pel Partit Popular, Txelo Escrivá. Bona nit, benvinguts i gràcies per estar ací aquesta nit recolzant a l'equip del Partit Popular. Tinc el plaer de donar la paraula al secretari del Partit Popular, Antonio Clemente. Quería estar en un día tan especial como hoy, que es la presentación de una compañera y amiga de Chelo. Me da gusto ver este salón absolutamente abarrotado de entusiasmo y de ilusión. Chelo, esto es una candidatura de Rafael. Esta es la candidatura que va a ganar las próximas elecciones aquí en Oliva y que la va a ganar por mayoría absoluta. Yo estoy convencido de que Oliva necesita un cambio. Estoy convencido que España necesita un cambio. Aquí en Oliva, el gobierno de la Generalitat, solamente en lo que es plan
gran confianza, ha invertido 5,7 millones de euros. Eso quiere decir que el gobierno de la Generalitat, el gobierno del presidente Camps, no discrimina el color político de los ayuntamientos, no así como otros gobiernos que sí discriminan el color político de los ayuntamientos o de las autonomías donde no gobiernan. Y ellos querrán hablar de muchas cosas. Nosotros tenemos que hablar de lo que la gente le pregunta. Tenemos que hablar de financiación, tenemos que hablar de sanidad, tenemos que hablar de educación, tenemos que hablar, por supuesto, de empleo y de crisis económica. Tenemos que hablar de seguridad ciudadana, de agua, de agricultura. Tenemos que hablar de lo que realmente a la gente le preocupa. Harán una campaña de insultos, de descalificaciones, intentarán sembrar dudas, irán diciendo mentiras. Nosotros, a lo nuestro. Ha sigut una legislatura dura, amb moments crítics, amb lluites per als nostres ciutadans que en ocasió no s'han pogut sentir. Però vull dir-vos que em sento orgullosa, perquè li pese a qui li pese, Partit Popular, sols n'hi ha una, i sols vosaltres heu sabut demostrar la dignitat que té el que verdaderament té un cor popular. Gràcies. El Partit Popular es presentem units. Es presentem amb seguretat, confiança. Som un equip, gent nova per portar el canvi a Oliva, amb ganes de tirar endavant aquesta ciutat que està totalment aturada a causa de la poca voluntat i l'egoisme del Partit Socialista i amb el recolzament, no tenim que oblidar-ho, del bloc. L'equip del Partit Popular d'aquesta nit es presentem som importants per a la nostra ciutat. Tenim ganes de treballar per ella, som honrats, tenim capacitat de gestió i una voluntat ferma de que amb treball les coses poden canviar, perquè avui més que mai deuen canviar. Cada membre de l'equip representa una aposta d'un col·lectiu, d'un barri, d'un sector d'Oliva, que al no estar satisfets amb la situació actual i les maneres polítiques dels actuals governants han proposat a les persones en formar l'equip i tenim les idees, els projectes i els mitjans per solucionar els problemes dels nostres veïns. Problemes tals com l'atur, la mancança de foment turístic, l'abandonament dels agricultors, la inseguretat ciutadana, el trànsit, circunvalació ja, Virgínia, la brutícia que viu el poble, la paràlisi del nostre comerç, tenim a la nostra representant de comerç, Rosa. En definitiva, la mala gestió municipal torna a repetir del Partit Socialista i el seu còmplice de govern, el Bloc. No hi ha que oblidar-ho.